Ens trobem al Berguedà, concretament al càmping Fontfreda, situat al peu del cim d'Estela i dels Cingles de Queralt. L'entorn és immillorable, en plena natura i amb molts itineraris per descobrir. El càmping és molt tranquil, amb tots els serveis per passar-hi uns dies de descans, diversió i aventura. El personal encarregat és molt atent i amable. Una de les moltes activitats que ofereix el càmping és el taller de dansa i percussió africana a càrrec de l'associació Inuvali Kifani, per iniciar el dia amb ritme. Inuvali és una associació de dansa i percussió africana que ofereix tallers de música africana de l'Oest. Trobareu el seu contacte a la descripció. Des del mateix càmping es poden fer multitud d'excursions, com per exemple el cim d'Estela, visita al Santuari de Queralt o el Mirador de la Figuerassa. L'excursió que proposem avui és visitar el Pi de les Tres Branques, sortint del càmping Fontfreda, una excursió curta i circular, fàcil i per a totes les edats. Des del càmping agafem el PRC 73, sender de petit recorregut que travessa els boscos adjacents al càmping. Durant el trajecte trobarem petits rierols on descobrir la fauna que hi viu. Els més petits gaudeixen de l'aigua i dels capgrossos que hi habiten. Un cop passem el rierol, l'itinerari comença a guanyar alçada de manera progressiva, sense cap tipus de dificultat. Les vistes dels Cingles i del cim d'Estela són espectaculars i els boscos conviden els més petits a jugar i a córrer entre els arbres. Trobarem un indicador. En aquest punt hem de seguir direcció Rasos de Peguera a Castellar del Riu. El camí que puja amunt va a direcció als Cingles de Queralt i al Santuari. Excursió espectacular, amb vistes al balcó de Berga, però aquesta l'explicarem un altre dia. L'itinerari en forma de corriol segueix travessant esplèndids indrets de fauna salvatge. Anem en direcció al Coll de la Creu de Campllong. Els més petits busquen indrets on lliscar i gaudir de la natura. Un cop superat el collet, arribem a una carretera molt poc transitada, però en algun moment podem trobar algun cotxe. Caldrà vigilar amb els petits. La carretera de Campllong serpenteja els prats fins a arribar finalment al Pi de les Tres Branques, un pi roig de 25 metres d'alçada on hi neixen de manera simètrica tres grans branques. Des del segle XIX ha esdevingut emblema de la Unió dels Països Catalans i el 1987 la Generalitat el va declarar arbre monumental. Des del 1913 és mort, però a 250 metres podem veure el pi jove de les Tres Branques, un pi que des del 1921 ha assumit les tasques simbòliques del primer. Des del Pi de les Tres Branques ens acomiadem. Gràcies als nostres amics per acompanyar-nos en aquesta sortida. Esperem que us hagi agradat. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la propera sortida.